gentleman, us demano un minut d'atenció. No sentiu a l'ambient un perfum tan diví que emociona la gent fins al punt d'embogir? Jo diria que sí. Ei, ladies and gentlemen, cal que us digui que tan bona olor que recorda al costat d'aquests plats exquisits que desprenen l'aroma que us causa delir. Jo puc servir-vos un plat que és el més suculent i més fi. El miracle és aquí. Mrs. Lovett cuina com els àngels. Tot el que prepara és deliciós. Quins pastissos, vinguin i comprovin. No pot ser que en trobin de millors. Porto una cervesa ràpid, oi, que voldria un altre encara. Sí, senyor. Que podràs atendre, mestre, i ja li es fa mal. Quatre ladies and gentlemen. Que no pot bebre. Tobi, figui, torno, gerres, ja hi va, ràpid. Benvinguts. Home, anem, noieta, veig que estàs contenta. Jo tinc mal d'esquena. Tobi, un per aquell senyor, però la primavera pot que estigui alegre. Tobi, fes la marxada aquí. Benvinguts. Sí que diu bonica, ha de ser sincera. Ai, que els ulls em piquen. Tobi, cap per aquell senyor, no m'estic fent rica, però els diners no em perden. Caldrà que toqui fusta, però... Benvinguts. Compto amb tu. Perdonin. Noi, vés a servir els clients. Què vols, rei? Au, que ho tinc ple de gent. Són les 6 i res. Són les 6 i què? Que m'ho van dir ben clar, a les 5 ho tindrà i ja segur són les 6. Segur que ja deu ser punts, ja t'ho porten, ja tot el dia esperant. Cap a casa, qui s'ha pres? Doncs m'espero un quart més i prou. Un quart més! Ara torno. Arribi, vindràs. Calma, els clients s'impacienten i els he d'anar a atendre. I sí, què diu, senyora? Ui, carai, perdoni, que la mà em tremola. Tobi, porta'm aquell senyor i les flors li agraden, sempre m'emocionen. Deu ser un estranger perdut. Que ho tinc gust, quina delícia. La recepta no, senyor, no puc donar-la, és senzilla, però és qüestió de temps. Carn i espècies i herbes força barrejades, ús d'aquells secrets de la vida. Jo en vull més, molts més, molts més. Els clients. Què més vols? Au, que ho tinc ple de gent. Ja ha arribat. On és? És aquí mateix. Em serveix uns quants més que s'acaben de fer. La vol veure quan l'obri on hi és igual. Ara pujo, ara que ja és aquí. Els pastissos quan prens s'han de prendre calents, oi? A propòsit, reina, sap que Mrs. Mooney ja ha deixat de vendre. Tobi, pobre, ja s'ha arruïnat. Treu aquesta vella, li ha tocat pel rebre. Miri, això és la vida, ja vinc de seguida. I tu, li ha estat a mai medi si res ha estat tan bo que és un pastís que més treu que és bo. Oh, oh, això és preciós, digne d'un rei, és tan bonic que no es pot ni comparar. No se n'ha fet cap de millor en tot el món. No hi ha tresor com aquest. Si haurem de fer quatre millores retocs, molt pocs, és fàcil de servir. Ja tinc un altre amic. És tan gustós, digne d'un rei amb un sabastí. No es pot trobar res de semblant en tot el món. No hi ha un sabor com aquest de crosta, de crosta, de pitruix. Quin gust de molla està de crosta. Anem, provem l'incent. Ja es pot, ja es pot. Perdonin, noi, vés a servir els clients. Ja està llest. Au, va. El cor m'esclata. Picaré tres cops. Picaràs tres cops. Quan et vulgui avisar que el moment arribarà, picaré tres cops. Picaré tres cops. Picaràs tres cops. No et refies, no et refies. Ja està ben segur. Estaré preparada. Que estaràs esperant a baix. Seran tres cops. Tres cops. Llavors tu. Tres cops. Si tu.
Exacte! Jo em vull bé! Vinc!